El mur d'Adriano. El mur d'Adriano es va construir entre els anys 122 i 132 a Gran Bretanya, per ordres de l'emperador romà Adriano. En aquells anys, Roma s'estava trobant amb la impossibilitat de seguir dominant l'illa i amb una multitud de romans morts. Per tant, el temps d'expansió romana s'estava acabant. És per això que Adriano va ordenar construir un mur que travessés l'illa de mar a mar i així defensar i conservar el seu territori. La muralla també tenia com a funció mantenir l'estabilitat econòmica i crear condicions de pau, així com marcar la frontera entre bàrbars i romans. Tot i això, el sentit del mur encara està en dubte, ja que l'altura i l'amplada no eren suficients per oferir una resistència efectiva. A més, el mur estava ple de portes, per tant, l'estructura presentava nombrosos punts dèbils. L'any 1987, la UNESCO la va declarar Patrimoni de la Humanitat. Actualment es conserven importants trams de la muralla i es poden visitar. El seu nom s'utilitza a vegades com a sinònim de la frontera entre Escòcia i Anglaterra, encara que el mur segueix sent una línia més al sud que la frontera moderna.